Hola, em presentaré. Soc l'Àlex, tècnic esportiu especialitzat en muntanya mitjana i vinc a explicar-vos quines són les proves d'accés específiques pel cicle final de muntanya mitjana. El material que necessitareu per realitzar les proves és el següent. Roba de muntanya adequada, tèrmica i impermeable, per si cal fer la prova en condicions meteorològiques adverses. Botes de muntanya tipus Tresc, amb protecció de turmell i sol adherent. Motxilla amb el pes mínim obligatori, 10 kg, amb què s'ha de fer la prova de progressió en terreny variat de baixa i mitjana muntanya, i la capacitat suficient per transportar el material i l'equip personal. Brúixola, cartografia de la zona, aportada per l'organització, beguda i menjar suficient, una farmaciola individual, protecció solar i per al fred i un llapis. Atenció, molt important, caldrà que tot aquest material especificat sigui homologat. Fàcil, oi? Doncs seguim. Les proves es desenvoluparan en dues parts. La primera és una prova de progressió i resistència per terreny en baixa muntanya i muntanya mitjana, on haureu de carregar una motxilla amb un pes mínim de 10 kg, completar un recorregut de muntanya mitjana per terreny variat, no abalisat, amb un desnivell positiu acumulat de 1.500 metres i un mínim de 15 quilòmetres, i realitzar els trams acotats al llarg del recorregut dins el temps establert per la comissió avaluadora. Els trams acotats seran 5 com a mínim. Una zona de blocs, un pendent ascendent d'herba, un pendent descendent d'herba i una grimpada ascendent i descendent d'un ressalt rocós de nivell 1 de l'escala de dificultat de la Unió Internacional d'Associacions d'Alpinisme. Criteris d'avaluació. Per superar aquesta prova, haureu d'efectuar amb èxit l'itinerari de muntanya per terreny variat, no abalisat, de 1.500 metres de desnivell positiu acumulat i un mínim de 15 quilòmetres. Resoldre amb efectivitat i equilibri els trams tancats de l'itinerari en els que haureu de progressar per zona de blocs, pendents d'herba i de grimpada en ressalt rocós. I, finalment, superar l'itinerari marcat en un temps inferior o igual a l'establert per la comissió avaluadora. La segona prova serà una prova d'orientació, on haureu de carregar una motxilla amb pes mínim de 10 kg i completar un circuit d'orientació de muntanya mitjana per terreny variat amb un mínim de 5 balises i un màxim de 6 km de distància real. Criteris d'avaluació. Per superar aquesta prova, haureu de realitzar un circuit d'orientació per terreny variat de muntanya mitjana amb un mínim de 5 balises i un màxim de 6 km de distància real, utilitzant les tècniques d'orientació adients i respectant els protocols de seguretat. Efectuar l'itinerari marcat en un temps inferior o igual a l'establert per la comissió avaluadora, que es calcula a partir de la mitjana aritmètica del temps realitzat per 3 obridors que han realitzat el recorregut en les mateixes condicions de material i motxilla que vosaltres, incrementat a criteri de la comissió avaluadora en un màxim d'un 15%. S'han de localitzar totes les balises i s'ha de portar la motxilla durant tot l'itinerari, mantenint el pes mínim de 10 kg durant tot el recorregut. Espero haver-vos animat a participar a les proves. Molta sort!